L'estiu és una molt bona època per gaudir, però també per aprendre moltes coses. Aquest és un dels principals objectius dels casals d'estiu que gestiona l'empresa de càtering i de lleure educatiu Campos Estela a 3 escoles de la nostra ciutat, Torre de la Llebre, Mossèn Cinto Verdaguer i 25 de setembre. Una empresa que col·labora amb l'Ajuntament i amb les associacions de mares i pares d'alumnes d'aquests 3 centres, les AMPAs. Cada centre educatiu desenvolupa el seu propi centre d'interès al voltant del qual es realitzen les activitats. Encara queda una setmana de casal i, per tant, els nens que tenen entre 3 i 10 anys i que assisteixen als casals organitzats per Campos Estela continuen aprenent i, sobretot, jugant amb una temàtica principal, el món de l'astronomia i els viatges fora de la Terra. I és que aquest estiu els infants dels 3 casals s'han convertit en astronautes i tenen, a més, la seva cançó i fins i tot estan i han aterrat en un planeta que es diu Bri. Allà s'han adonat que han perdut la comunicació amb la Terra i a partir de moltes activitats poden construir una nau, preparar-se els vestits adequats, a més de tot el que necessiten per tornar a casa. De fet, tot el projecte educatiu de la missió del planeta Bri ha permès a monitors i a nens i nenes realitzar tota mena d'accions que els han ajudat a entendre com funciona el sistema solar. I no només a les instal·lacions de les 3 escoles, Mossèn Cinto Verdaguer, 25 de setembre i Torre de la Llebre, sinó també a d'altres espais, com ara a l'Agrupació Astronòmica de Sabadell i aprofitar el seu telescopi per observar el Sol, o als espais de llits elàstics vens a saltar de Sant Cugat, a més d'anar a la piscina a refrescar-se una mica. El planeta Bri també ha servit per fer tallers de cuina, com el de la Torre de la Llebre, on els nens han construït un extraterrestre amb aliments saludables, com pa integral o cogombra, jocs participatius, com gincames, i manualitats diverses i creatives, tot relacionat amb l'espai, amb els astronautes. Les classes, el pati o els passadissos de les escoles s'han convertit, doncs, en un autèntic planeta en aquest mes de juliol, un món ideal perquè els més petits aprenguin molts conceptes i, sobretot, gaudeixin.